Sí, volíem comentar-vos a voltes en la corrupció, no? No sé si en tota aquesta roda de premsa que ha pogut fer Bonig ha tingut l'oportunitat de fer-vos alguna referència a una qüestió que sí que ens preocupa i volia posar-vos de manifest per part del grup parlamentari Compromís, de Compromís com a força política, que també estem en l'àmbit municipal, en aquest cas en l'Ajuntament de Xiva, com a alcalde que teníem el nostre alcalde de Compromís en Xiva. Sabeu que hi ha un procediment judicial obert, una instrucció per unes denúncies a regidors del Partit Popular i al màxim representant de la institució en aquell moment, l'exalcalde del Partit Popular en Xiva, José Manuel Haro. En aquest procediment hem vist com, davant les denúncies també de Compromís, d'actuació de responsabilitats polítiques i assumpció de decisions que devia de prendre el Partit Popular com a organització política en un cas de corrupció, que estem parlant de vora 200.000 euros carregats a les arques públiques de l'Ajuntament en desfasos, gastos, dietes, d'assistències que no se van produir, etc. Doncs davant d'això hem vist que la senyora Bonig ha manejat la línia roja del Partit Popular diverses vegades, no? Hasta el punt de que sabeu que la imputació podia comportar apartar dels càrrecs polítics d'un membre del Partit Popular, després se mogué aquesta línia roja a l'apertura de juí oral. Doncs bé, ara tenim aquesta apertura de juí oral anunciada ja a l'exalcalde del Partit Popular en Xiva i als exregidors que també estan imputats per aquest fet. I la nostra sorpresa és que la reacció del Partit Popular l'únic que ha sigut és comunicar que l'exalcalde de Xiva, el Partit Popular, ha posat els seus càrrecs a disposició del partit i que estan a l'espera del partit com reacciona. I és Bonig qui té la responsabilitat de dir quina és la reacció que va fer. És a dir, una apertura de juí oral, Bonig mira cap a l'altre costat. I ara té damunt de la taula uns càrrecs posats a disposició del partit i Bonig, de moment, calla. I a nosaltres ens agradaria saber si van a seguir en aquesta estela de tirar balons fora, de desviar l'atenció, de no assumir que davant de la corrupció s'ha de ser plenament contundent, que efectivament hi ha raons suficients quan s'obri el juí oral com per a considerar que una persona que encara ostenta un càrrec públic hagi d'apartar-se de la vida pública. Doncs bé, no sé si ha tingut oportunitat en tota la roda de premsa d'explicar, deuria haver dit si assumien aquests càrrecs, però crec per les vostres cares que se li ha passat una altra vegada. La línia roja se ho ha deixat en casa aquest matí.